Doncs nosaltres des de l'Institut Bonanova donem molta rellevància al conveni i a la col·laboració que tenim amb la xarxa d'IBI, més que res per diversos motius. En primer lloc perquè tenim una sèrie d'alumnat que van a fer les pràctiques de la formació dual, que és una de les parts que nosaltres donem més pes i importància i que creiem que és una aposta de futur i un recurs molt important per nosaltres. Després també tenim tot el gruix d'alumnat que va fer les pràctiques de forma convencional en aquesta xarxa d'IBI, que també és una part importantíssima i una part molt rellevant de la col·laboració que tenim amb les diferents empreses. I també per diferents moments durant el curs hi ha una xarxa de col·laboració en la qual el nostre alumnat pot anar a fer visites puntuals als laboratoris o als diferents serveis de la xarxa, que també és una cosa que valorem moltíssim, perquè és la possibilitat de que l'alumnat, durant la seva formació, de forma contínua vagin rebent aquestes petites píndoles de formació amb les empreses i amb la xarxa del món professional.